estic una mica tou ara, Tou vull dir commogut. Per tant, intento respirar fons i engego amb el meu discurs. La dona, la Maria, al llarg d'uns anys van néixer els nostres fills, l'Armand i la Júlia. Els he d'agrair públicament que últimament no estic massa per ells. Estic abocat a la política, a la feina, i no puc estar tant de temps com voldria a casa i dedicar-los el temps que realment es mereixen. Reitero el que deia el Dani, us estimo molt. És evident que les properes eleccions municipals encapçalaré les llistes, seran les primeres que encapçalo, però sí que jo també vull fer referència a Joan Manel. Gràcies per ser aquí. Va ser un honor per mi ser el número 2 en aquell moment. També estic convençut que conec les necessitats del poble i la veritat és que assumeixo amb molta il·lusió, alegria, amb coratge el repte de liderar aquest procés de transformació de la nostra política municipal, de la política municipal de Sant Vicenç de Castellet. Hem de sempre, davant de qualsevol situació, davant de qualsevol conflicte, valorar què és el que beneficia més al poble i als ciutadans, no els interessos personals. I això, si no ho dic, ho rebento, Joan Manel. Convergència i Unió, després de molts anys de desgovern al poble, és qui ha aportat estabilitat i equilibri al govern municipal i s'ha convertit en l'únic referent de lideratge polític d'aquest poble. Soc una persona que em considero positiva, que crec en les persones. He treballat al llarg dels anys, ja us he dit, al costat de persones i treballant en equip sempre, no d'una manera individual. Basant el meu lideratge en les relacions interpersonals i el treball en equip, com us deia abans. I també vull dir-vos una cosa que és important per mi. No sé si... Us vull dir que no m'agrada ni la humiliació, ni el racisme, ni la impunitat d'aquelles persones que són poderoses. No basarem la nostra campanya electoral en la crítica als altres, això ja us ho dic. No sé quines campanyes electorals faran els altres grups municipals, però nosaltres el que farem serà basar-la en el respecte i la tolerància de cara als altres, en la professionalitat i la integritat d'un grup de persones que avui us estem presentant, que sabem realment què és el treball, l'esforç i la passió per fer les coses ben fetes. Valors que ens donen força i que hem de posar en joc a l'Ajuntament de Sant Vicenç de Castellet. Això és una reflexió meva personal. Penso que un bon alcalde ha de saber forjar un bon equip. No ha de tenir por d'aquella gent que sigui més competent que ell. Al contrari, és un bon alcalde perquè sap el que sap i també és capaç de donar-se'n del que no sap. I en conèixer aquestes limitacions s'ha d'envoltar de persones competents per portar a terme aquest treball en equip del que us parlàveu, en el que cadascú aporta els coneixements que té. Sabem que ser valent és el terme mig entre covard i temerari. Nosaltres som valents, vull que quedi clar. Crec que quan s'és clar en les exposicions no es diuen mitges mentides ni mitges veritats. Quan s'és sincer i es lluita noblement per assolir el millor per al poble és quan es pot guanyar la credibilitat de tothom i de tots vosaltres. Acabo. Oferim un govern fort, jove, proper, arrelat al poble, amb molta il·lusió per fer un pas endavant. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Joan. A la part final ja d'aquest acte, si us sembla, donem la paraula ara al senyor Jordi Turull. Jo em dic Jordi Turull, soc de Parets del Vallès, però durant molt temps i moltes hores les vaig passar aquí al costat, aquí a l'Ajuntament de Sant Vicenç de Castellet, com a secretari, però evidentment tot projecte necessita algú que ho abanderi, que ho encarni, que hi sigui a davant, i en aquest cas és el Joan. I el Joan també, i ho heu sentit com ho deien tots, doncs representa aquests valors i aquesta nova manera de fer política. No té por, té il·lusió, té coratge, sap fer equip, sap escoltar, i haver presentat els altres demostra que sap aprofitar el bo i millor de tothom. I ens en sortirem i bé, perquè amb aquesta nova manera de fer política del president Mas,
Sant Vicenç no en pot quedar al marge. Sant Vicenç no en pot quedar al marge. I per això cal que hi hagi aquesta reacció de la gent a favor d'aquesta nova manera de fer política, que pensi més amb les actituds, amb els valors, més que si asfaltem aquest carrer o asfaltem aquell altre, perquè asfaltar això o asfaltar allò, o fer aquest equipament o fer l'altre, això ho pot fer qualsevol si fas bé la feina. Joan, sàpigues que ens tens a la teva disposició, ens tens a la teva disposició i que a nosaltres ens agradaria molt que el dia 23, al dematí, puguem trucar i et puguem dir bon dia, alcalde. Moltes gràcies. Només us dic que quan acabi l'acte, quan la finalitzem, hi ha una copa de cava, unes pastes, però abans m'agradaria que ens aixequéssim tots i que cantéssim l'himne nacional de Catalunya als segadors, sisplau.